d'atendre el mandat o el crit que de, de tanta gent que va sortir fa més d'un any i mig als carrers de Barcelona dient que volien que Catalunya i Barcelona fossin societats d'acollida. I nosaltres volem reivindicar... Per nosaltres avui això és una oportunitat per reivindicar Barcelona com a port segur en defensa de la vida i en contraposició a la política de la mort de Salvini que tanca els seus ports italians, no? I crec que que també per nosaltres serveix com a homenatge a aquesta gent, a aquestes desenes de persones que estan en, que participen al projecte d'Open Arms, no? homenatge a unes persones que representen la dignitat, l'esperança d'una Europa solidària, que és una Europa per la qual val la pena lluitar enfront de l'Europa egoista, de la tròfia moral de sectors importants de la nostra societat que, que tanquen els ulls davant d'una situació de barbàrie que, que es produeix quotidianament en el nostre mar Mediterrani.